La Meritxell és llicenciada en Dret i diplomada en Turisme i Direcció Hotelera. És empresària i una lluitadora incansable per fer visible les dones en sectors històricament masculinitzats com el sector de l'empresa o el sector tecnològic. Està considerada com una de les dones més influents del sector TIC. Ha estat mereixedora de gran quantitat de reconeixements i premis per la seva tasca i compromís envers la igualtat, dels que destaco el Premi Dona TIC de 2020 a la Generalitat de Catalunya, però també ha estat reconeguda a nivell nacional i internacional. Hi havia una llista enorme i m'he seguit amb el de 2020. És la impulsora i presidenta de FibraCat TV, experiència que avui ens explicarà amb una programació 100% en català i centrada en dona i tecnologia. Recentment ha estat nomenada consellera del Consell de l'Observatori Dona, Empresa i Economia. És també consellera de FIDEM, la Fundació Internacional de la Dona Emprenedora, i membre del Patronat Politècnic de la Universitat de Girona. Forma part de l'Associació Gironina d'Empresàries i de Dones Emprenedores de Manresa. Participa activament d'entitats i fundacions com She Leader i Covid Warrior, entre d'altres. Meritxell, és el teu tot, escoltem a la teva bona pràctica. Doncs bé, jo m'enceco perquè vull que veieu l'alta que soc. I us vull explicar una mica el per què estic avui aquí. FibraCat TV neix en plena pandèmia, algú feia abans referència, no sé si sí que estàvem abans per aquí. Neix en plena pandèmia, amb allò de l'avorriment d'estar a casa amb dos nens petits, que en aquell moment tenien 2 i 4 anys, ara en tenen 4 i 6 perquè ens van passar els anys amb la pandèmia. Doncs em vaig adonar que es podien fer moltes coses, que jo havia aterrat en un sector, en el sector aquest de la tecnologia, quan jo no vinc en absolut del món tecnològic. Si us heu fixat, va dir que soc llicenciada en Dret i diplomada en Turisme, o sigui, és com un ou i una castanya. Què vol dir això? Doncs jo amb 18 anys no tenia ni idea de què volia fer la vida, com ens passa a moltes i a molts en general. Aleshores, per què FibraCat TV? Quan vaig arribar en el sector de la tecnologia, això sí, de la mà d'un home, en aquest cas, evidentment, perquè a mi és la majoria i el percentatge, jo us asseguro que són tot homes, em vaig adonar, començant a relacionar-me amb moltes dones, de que hi havia tantes i tan potents i que jo no tenia ni idea ni com es deien, ni el per què, ni tan sols la feina que feien. Quan entro i organitzem i comencem a treballar a FibraCat, que és un operador de telecomunicacions, començo a relacionar-me i començo a dir, ostres, hem de posar nom, es diu Núria Salat, es diu Anna Mercader, es diu tantes i tantes dones, que vaig pensar, com podem focalitzar tota aquesta informació, com podem crear referents femenins perquè les nenes i les noies arribin a les carreres tecnològiques, perquè això era una altra. De sobte, començo a veure estadístiques i me n'adono que les nenes, abans dels 6 anys, ja decideixen que les carreres tecnològiques de ciència no van amb elles perquè són supercomplicades o perquè els hem instaurat algun tipus de xip, que m'ho haurà d'explicar, per dir que no som capaces de ser iguals que els seus companys nens o nenes. Aquí em salten totes les alarmes. Em salten totes les alarmes i vaig pensar, vinga, quin és el mitjà de comunicació per donar altaveu i de sobte donar veu a qui normalment no la té? Però és que a més ho vull fer des del punt de vista de la igualtat. I naixem amb un manifest inèdit, un manifest feminista que per primera vegada a Europa fa un canal de televisió. FibraCat TV lluita per la igualtat d'oportunitats entre dones i homes i defensa la diversitat com a font de progrés a la societat i de competitivitat a les organitzacions. Com a empresa i com a mitjà de comunicació estem compromesos amb la millora social i volem sumar-nos a l'eliminació de les discriminacions. Ho fem amb la nostra forma de divulgar, però començant per la nostra manera d'actuar. Per això manifestem que qualsevol discriminació laboral, de participació o de visibilització basada en la naturalesa d'una persona, ja sigui per raó d'edat, de funcionalitat, d'identitat de gènere, d'orientació sexual, de raça, de cultura o de religió, constitueix un atac al conjunt de la societat i mereix ser denunciada i perseguida. Els mitjans de comunicació, amb el nostre poder divulgador,
hem de mostrar un compromís genuí, inequívoc i sense escletxes amb la igualtat i la diversitat i revisar profundament tant els nostres continguts propis com els adquirits de tercers, els emesos sota l'adquisició de drets d'antena i els incorporats en els espais publicitaris. Les empreses i corporacions públiques i privades que hi ha darrere d'aquests mitjans tenim la responsabilitat de revisar els processos interns de funcionament per respectar de portes endins els criteris d'igualtat i diversitat que defensem de portes enfora. Si volem ser coherents amb el que defensem, totes les persones vinculades a un mitjà de comunicació, participants, col·laboradores i col·laboradors de programes, sponsors, patrocinadors, anunciants i proveïdors, tenim un paper clau en la defensa d'aquests compromisos i, per tant, hem de demostrar que així ho apliquem. No hi ha excuses. La nostra gestió empresarial i com a mitjà de comunicació comporta una gran responsabilitat social. Per això, donem suport a tota demanda de la societat per la visibilització de les desigualtats i en el treball pel canvi de paradigma. Afrontem la implementació del nostre compromís per la igualtat com una oportunitat única, la de contribuir a l'avenç cap a una societat en la qual aquesta igualtat sigui real, efectiva i definitiva. Aquest és el nostre manifest. Aquest és el compromís de FibraCat TV. Directament a posar això, però us he de dir que vam ser pioneres, hem creat un canal de televisió líder a Catalunya, a dia d'avui és el canal privat més vist a tot Catalunya, podeu sintonitzar a FibraCat Televisió a la TDT, on a més, quan vam sortir amb aquest manifest i vam sortir a tota la premsa perquè era inèdit, estem parlant de l'any 2020, va haver-hi dos sectors que evidentment ens tractaven de boges, que mai havia faríem cap tipus de negoci amb això, i per una altra banda se'ns va etiquetar com a aquestes feministes que ja no saben ni el que fer i que munten canals de televisió. Doncs la realitat és que ens veuen cada dia més de 250.000 espectadores i espectadors. Els caps de setmana tenim prop de 500.000 espectadores i espectadors que es connecten a FibraCat Televisió. Som el segon canal més vist a Catalunya, evidentment, després de TV3. I aquestes feministes potser no estaven ni tan boges ni tan equivocades. El que sí és cert, el que hem marcat és una pauta de visibilitzar, de mostrar aquests referents, d'acostar també la tecnologia, perquè la tecnologia evidentment es pot utilitzar de moltes maneres, però la tecnologia ens acosta a ser una mica més millors i humans, perquè podem barrejar, si sabem les eines que tenim, per facilitar la feina, per facilitar-nos la vida, però simplement és un tema de coneixement a l'hora de què és el que volem fer. Si apostem la tecnologia, tenint en compte que la pandèmia ens agradi menys o més, ens acosta a una revolució tecnològica, de sobte tothom parlava d'aquesta revolució tecnològica i potser algú pensava que serien cotxes volant. No són cotxes volants, són cotxes anant sense benzina, no són coses estranyes, però sí que és cert que la pandèmia de sobte ens dona un cop brutal i ens explica quina és aquesta revolució tecnològica, on sí que hem d'adaptar-nos. Certament, la pandèmia va ser especialment dolorosa per a les dones. Les xifres estaven realment totes molt espantades amb les xifres es quedaven sense feina, dones que havien de tornar a casa seva a cuidar les seves famílies. Aquesta conciliació, que el que vam intentar també va ser que deixi de ser que ens omplim tot la boca parlant de conciliació i que realment hi hagi polítiques efectives que ens ajudin a que sigui així. I la tecnologia, els sistemes híbrids, també ens acosta a que puguem fer-ho. Què és el que fem a FibraCat TV? Perquè, no sé, quan arribeu a casa, tothom almenys digui, tot tingut aquella noia allà amb aquelles ulleres. I
Anem a veure què fan a FibraCat TV. Doncs us explico el que fem. El que fem és una barreja de gent que parla de moltes coses, dins de l'observatori de les conselleres que donen que expliquen els seus consells i les bones pràctiques dins de l'empresa, emprenedores que ens expliquen els seus projectes i com ho han fet. Tenim els youtubers en català que ens expliquen diferents coses, noies, nois, gent jove, gent que el que has de fer és donar-li oportunitats. Si partim de la base que hem de donar veu a qui normalment els mitjans de comunicació no els hi dona, nosaltres no podíem tenir a la Belén Esteban a la pantalla, perquè ja té moltes hores de televisió. Per tant, just el que volíem era crear aquests referents. Per què aquests referents? Tornem a l'inici, perquè hem de marcar una mica les pautes. Sabeu que les matrícules de futbol, de nenes que volen apuntar-se a jugar a futbol, s'han disparat en percentatges que mai a la vida ens haguéssim imaginat? Podeu imaginar per què? Perquè de sobte les nenes han descobert el futbol, abans només ballaven. No, és perquè a les portades dels diaris, perquè el Mundo Deportivo, La Vanguardia, tots els diaris a nivell nacional i internacional ens han tret la cara de l'Alexia Putellas, una noia real d'una edat en la que jo em puc identificar i com a reina i senyora del futbol, quan abans ens pensàvem que només havies de ser Messi, que és petit i mal fotut. Aleshores, què és el que hauria... És molt bo, Això no ho gravareu, no? Però que ja no te'l vas saber, no? El que em vinc a referir és que prou i comencem a trencar aquests estereotips. Com es trenquen els estereotips? Doncs ensenyar-ne d'altres. Hem d'ensenyar dones reals vives. Jo no vull ser Marie Curie. Si us pregunto quantes dones inventores sabeu? Vinga, tots partirem de Marie Curie i a partir d'aquí alguna em dirà alguna coseta més. Doncs jo no vull ser Maria Curie. Maria Curie era un geni, però tenia cara d'amargada, una senyora gran que fa molts anys que està morta. Jo, si tinc 15 anys, no vull ser Marie Curie. Què fem a FibraCat TV? Doncs fem referents vius i no vius, però la realitat és que el que pretenem és acostar a que les dones no somos mirlos blancos. Ahir em van fer una entrevista i em van dir desmunta, bueno, l'entrevista sortirà més endavant, jo tinc la resposta i tot. Em van fer una entrevista i em van dir desmunta'm el mite de que les dones en tecnologia són mirlos blancos. I vaig pensar, doncs mira, vaig col·locar una llista de més de 100 dones, que són les dones més potents en aquest país a nivell de tecnologia, a nivell d'empreses, i simplement és que normalment ningú parla. Però n'hi ha moltes de dones empresàries. Evidentment, les estadístiques ens juguen en contra, però el que sí que hem de demostrar en el nostre dia a dia és que realment es poden fer moltíssimes coses i que jo no vull ser un bitxo raro. I com que jo no vull ser un bitxo raro, hi ha moltes coses que no vull fer. No obstant, si de sobte m'ensenyen que hi ha dones al bàsquet com la Laia Palau, si m'ensenyen a noies com l'Alexia Putellas, si m'ensenyen a models de talles més grans, vull dir, de normalitzar les coses que haurien de ser normals. Si parlem d'igualtat, parlem de normalitat, i si les dones som el 50% d'aquesta població, el que no se'n pot dir és que un mitjà de comunicació és feminista si parlem de les dones i som més del 50%. Per tant, som un nicho? Home, si el 50% de la població és un nicho, no, que vingui algú i m'ho desmunti. Per tant, per què és important? Per què hem de marcar les bases? Per què en aquelles setmanes, mesos de pandèmia considero que he de muntar alguna cosa? Doncs perquè realment vaig voler ser efectiva realment amb el meu pensament. O sigui, havia d'executar el que realment deia. Perquè també és cert que ens inflem moltes vegades les empreses la boca, fem aquest backwashing general de que som lilàs, de que fem no sé què, però la realitat és que no es posen polítiques efectives dins de les empreses. Per això és tan important el que ens ha explicat ara l'Anna, l'escola d'igualtat, perquè marca les pautes, perquè al final, conforme més persones estiguem conscienciades de que la normalitat és la igualtat, tot funcionarà millor. Els senyors de Davos, que són una colla de senyors molt grans i molt homes i molt caucàsics i molt heterosexuals i molt de tot, diuen que aconseguirem la igualtat efectiva l'any 2156. 132, 133, no sé, ara no sé sumar.
Però la realitat és que les que esteu aquí, els senyors que estan aquí també, i els veig també per allà i per aquí, us penseu esperar el 2156 a que tinguem la igualtat? Vull dir, realment, coses i feines i funcions i el treball diari, com fa l'Observatori, com esteu fent avui aquí, com moltes de les pressions que estem fent a nivell general perquè això canviï, ha de tenir el seu efecte. I per això necessitem polítiques reals d'igualtat i de conciliació. FibraCat TV és el resultat d'un somni. És el resultat d'un somni perquè al final era materialitzar aquella feineta que anàvem fent entre totes, perquè sí que és important aquesta sinergia, aquesta col·laboració entre totes i tots, i donar-li, no sé, l'altaveu de la discoteca més gran que et puguis arribar a imaginar. I era sortir a tot Catalunya amb un 92% de cobertura, això vol dir que ens veu tothom, te guste o no te guste, i qui no m'hagi vist, no m'hagi vist, aquí jo no surto a la tele, per sort, però connecteu-vos a FibraCat TV i reviseu el que fem, perquè parlem de moltes coses, i a més ho fem en formats totalment diferents. Hem portat contingut des d'un minut fins a un màxim de 20, perquè som conscients de que no tenim més temps tampoc per estar veient programes de 3 hores. Aleshores anem a portar aquest missatge d'una manera ràpida, d'una manera efectiva. Per què? Doncs perquè hem d'entrar molt ràpid i ho hem de fer en formats que la gent jove també vulgui veure, que són aquests formats més d'internet, més fàcils, anem a trencar també una mica amb els estereotips de les cadenes de televisió convencionals. Meritxell, t'haig de mostrar la del temps. I el que vinc a referir és, si jo vaig aconseguir un somni, qui ens frena? Vinga, vídeo i t'acabo amb els 3 minuts. Crear un canal de televisió en plena pandèmia, feminista, 100% català, centrat en la difusió de referents femenins, amb més del 50% de la seva programació en perspectiva de gènere o amb un 94% dels continguts fets a Catalunya, era una bogeria. Doncs estem boges i ho hem fet. Avui FibraCat TV fa un any amb els objectius complets, entrant a les cases de 2 milions d'espectadors cada mes. Conscients que hem assolit una de les nostres raons de ser, revolucionar la TV a Catalunya. Hem arribat al 92% del territori català amb una programació diferenciada. No amaguem pel·lícules, ni pel·lícules de futbol, ni sèries, ni programes convencionals. Apostem per continguts innovadors en els seus formats, per una programació centrada en la dona i la tecnologia a través d'espais divulgatius i entrevistes, prioritzant l'objectiu de contribuir a l'avanç cap a una societat on la igualtat sigui real, efectiva i definitiva. Gràcies, espectadors. Gràcies, col·laboradors. Gràcies, empreses associades i anunciants per la confiança. Gràcies per fer amb nosaltres aquest canvi tan transgressor com necessari. I seguirem creixent, amb ganes de continuar formant part d'aquesta transformació digital que estem vivint, on cal visibilitzar les dones perquè en són protagonistes. FibraCat TV. Connectem amb el que t'apassiona.